Bé, bona tarda, torno a ser en Sitka 73, en Xavi per la gent que em coneix, i continuarem amb la sèrie aquesta que estàvem fent de configurar un servidor FTP amb Windows Server 2008, i ara el que intentaríem realitzar doncs, és una petita prova. Recordem que teníem el nostre lloc FTP configurat a dintre d'un server 2008, el qual teníem doncs, diferents carpetes i diferents definicions d'accés per diferents usuaris. Recordeu que teníem doncs, accés a la carpeta públic doncs, als diferents usuaris, inclús l'anònim, però en aquest cas l'anònim només podia fer lectura. Havíem anat modificant doncs, les diferents carpetes i les propietats de seguretat i d'accés de les carpetes doncs, per tal de només habilitar les carpetes per aquells usuaris que ens interessessin. Això ho havíem fet per un server 2008, i ara el que correspondria doncs, és provar si des d'un client Ubuntu podem accedir doncs, a aquest mateix lloc d'FTP. El que farem prèviament és comprovar que el servei d'FTP el tenim corrents, el tenim funcionant. Efectivament, aquí veiem que el tenim funcionant. Vale? També podríem accedir des de la pàgina web o des de l'explorador web doncs, observar com sí que hi tenim accés, a la particular no, perquè justament com a anònim no podíem, la carpeta de públic a l'anònim hi tenia accés, i l'usuari 1 i l'usuari 2, que cadascun tenia definides les seves carpetes. Ara aquí, a través de l'explorador web, estaríem entrant o explorant aquest arbre d'FTP amb l'usuari anònim, amb la qual cosa no ens deixaria entrar. Què ens interessarà veure? Doncs veure com, a través d'una altra màquina, doncs podrem accedir al nostre lloc FTP que ens hem creat, que teníem aquí les diferents fitxers i captures, val? I només per veure aviam si des d'un client FTP, un client Ubuntu, perdó, d'un Ubuntu 12.04, que està dintre la mateixa xarxa interna, perquè aquestes dues màquines són virtuals, doncs poder observar entrant amb l'usuari anònim, veure que podem tenir lectura a diferents carpetes, però no així escriptura. Per fer-ho, doncs, he preparat una petita fotografia, que seria la que pujaríem, doncs, primerament intentaríem fer-ho per l'usuari anònim i després per un usuari definit, en aquest cas usuari 1, i penjar-lo a qualsevol de les carpetes on ell té usuari, que en aquest cas ho farem a dintre la pròpia de carpeta de l'usuari 1. Per poder fer l'accés FTP, una de les petites proves, doncs, igual com hem fet abans, ho podríem fer amb l'explorador, el que passa que aquí ara només gaudeix d'una targeta de xarxa i només podríem entrar. Veiem que sí que ens estan llegint, com que les màquines estan a la mateixa xarxa interna, doncs sí que ens està llegint. El que passa que ens està denegant l'accés a totes aquelles carpetes que com a usuari anònim no tinguem accés. És el cas d'usuari 1, d'usuari 2 i, com hem vist abans, la carpeta de partícula. En canvi, la carpeta d'àmbit públic, tenim accés doncs, a les diferents carpetes i imatges que hi teníem ja prèviament penjades. Val? Doncs aquí estem observant, veiem que la cosa sí que ens està funcionant. Però, per contra, no podem pas pujar-hi fitxers. Per pujar-hi fitxers necessitaríem l'aplicació GFTP, que la podeu instal·lar aquí amb aquesta màquina, ja es troba instal·lada, perquè així ens ho he fet per tal d'avançar a feina, que es troba disponible dintre dels repositoris de programari de l'Ubuntu. Només es tractaria de cercar-lo i d'instal·lar-lo. En aquest cas, doncs, ja el tinc, doncs ja el puc procedir doncs, a executar. Val? Un cop l'executem, aquí ens està demanant, aquí ja són proves prèvies que havia fet, què farem? Doncs entrarem a dintre el nostre servidor de Windows Server 2008 a través de l'usuari anònim. Clar, a qualsevol màquina no li interessa o no sap amb què està fet l'arbre d'FTP. Tant pot ser en entorn Windows com en entorn Linux, però el que sí que ha de saber és on està aquest arbre i quins permisos té doncs, per poder-hi accedir. Veieu que ens demana el nom d'usuari, doncs aquí en comptes d'introduir anònimos, doncs senzillament apretaríem intro una altra vegada per fer que estaríem entrant doncs, a través de l'usuari anònim. Si podem desplegar una mica la carpeta, bueno, veurem que hem entrat doncs, a través de l'usuari anònim. Val?
Sí que s'ha fet tota l'entrada i està tot correcte, però hem entrat a través d'usuari anònim. Veiem totes les carpetes, és a dir, tot l'arbre d'FTP, val? I el que ens interessaria, doncs, intentar entrar en una de les carpetes que sabem que està protegida. En aquest cas, doncs, usuari 1. Si intentem entrar a usuari 1, veiem que la pròpia màquina, el propi servei d'FTP, funciona correctament amb les definicions que li hem donat, doncs, d'impedir l'accés a qualsevol persona que no sigui l'usuari 1. De la mateixa manera, a particular i a usuari 2. Veiem que en tots els casos ens ho denega, però en canvi, a públic sí que hi hem pogut accedir-hi i podem veure els diferents fitxers i carpetes. Val? Podríem entrar a les diferents carpetes, en aquest cas estan buides, val? I inclús descarregar-nos imatges. En aquest cas doncs anirem a buscar a l'escriptori, ens situaríem a l'escriptori d'aquesta pròpia màquina, és a dir, aquí a l'escriptori, val? I ens descarregarem aquesta imatge, la seleccionarem, l'arrosseguem i a veure si ja s'ha descarregat. Veiem que sí, que ja ens apareix aquí, només arrossegant el fitxer, i aquí la tenim, correctament com que ens ha aparegut. Val? Per contra, podríem dir, doncs, en comptes de fer operacions de descàrrega, vull fer operacions de càrrega. El que farem serà seleccionar aquesta imatge i intentar-la pujar, doncs, en l'arbre FTP, doncs, que estem accedint, en aquest cas a la carpeta de públics. Què ha de passar? Doncs que ens hauria d'impedir. Per què? Doncs perquè l'usuari anònimus dintre del lloc FTP que ens hem definit només té permisos de lectura, no té permisos d'escriptura, amb el qual no hi podríem estar pujant-hi res. Prova realitzada i demostrada, doncs, que ens està funcionant correctament el servei d'FTP amb l'usuari anònim, impedint, doncs, les càrregues de fitxers en el propi arbre d'FTP. Ara què hauríem de fer? Doncs parar un altre cop la màquina. El que farem serà entrar en el propi servidor, però a través d'un usuari validat en el propi arbre d'FTP. En aquest cas ha de ser un usuari definit amb permisos dintre de l'arbre d'FTP. És a dir, en aquest cas entrarem dintre d'usuari 1, que sabem que teníem accés a carpeta particular, a carpeta pública, a usuari 1, però no a usuari 2. I intentarem fer la mateixa operació de càrrega d'un fitxer. Veiem que ens demana el nom, ja hem introduït, la corresponent contrasenya que se li ha definit. Introduïm i veiem que directament entrem a la carpeta, doncs, d'usuari 1. Si l'observem, a dintre de la carpeta d'usuari 1 i tindríem, doncs, tots aquests diferents fitxers que també podríem procedir, doncs, a descarregar-nos-els. Per exemple, doncs, baixar-nos aquesta imatge. Val? Veiem que sí que s'ha acabat i la imatge, doncs, la tornem a tenir aquí en l'escriptori d'aquesta màquina, amb la qual la segona prova també està realitzada de descàrrega de fitxers que ens està funcionant. Ara què es tractaria de fer? Doncs, si veiem tot l'arbre, ell ha entrat directament a la carpeta d'usuari 1 perquè és la que li correspon pel nom d'usuari, i si no tingués accés a cap altra carpeta, doncs aquest seria el nostre arbre. Però com que també té accés a les diferents carpetes de particular i de públic, doncs ens ha de deixar entrar. Cosa diferent serà en la carpeta usuari 2, que ens hauria d'impedir el pas, perquè ens diu que correcte, és accés denegat, i com nosaltres som administradors o tenim l'usuari 1, té drets d'usuari sobre la carpeta d'usuari 1, únic i exclusivament, però també pot participar d'operacions dintre les altres dues carpetes. En canvi, en usuari 2 està definida que tan sols l'usuari 2 sigui el que hi tingui accés. Val? Doncs ara procedirem a fer la prova de càrrega d'un fitxer i intentarem, doncs, pujar un fitxer dalt del nostre arbre d'FTP que es correspondrà en el Windows Server 2008 en l'arbre de FTP que hi tenim definit. Seleccionarem la imatge, la mateixa que hem escollit abans, que sabem que és totalment diferent, i la pujarem. L'estem intentant pujar i veiem que efectivament ens diu transferència completa i ja ens ha aparegut aquí fins i tot. Val? Podríem
entrar a dintre d'usuari 1, que no ens deixarà perquè estem accedint a través d'usuari anònim, però a través de l'explorador de fitxers doncs podem veure que efectivament la imatge se'ns ha carregat d'un servidor o d'una màquina en el servidor via FTP. Val? Amb això doncs, ja intentaríem deixar per concloses les operacions i proves i observar que amb independència de l'entorn amb el qual s'hagi creat l'arbre de FTP, doncs, és indistint accedir-hi doncs, tant des d'una pròpia màquina Windows com des d'un entorn diferent, com en aquest cas seria un Ubuntu 12.04. Val? Doncs fins aquí les petites demostracions i un proper vídeo doncs, tractarem doncs, de fer justament al revés, doncs, intercanviar el que seria aquest server 2008 per una màquina Ubuntu i muntar-hi també el servei FTP per veure com funciona i quines petites operacions de proves hi podem fer. Com sempre, espero que us sigui d'utilitat i res, espero que pugueu aprendre una mica doncs, de la mateixa manera que n'estic aprenent jo. Moltes gràcies i fins a una altra. Val? Adeu!